Catalans, catalanes, gent com cal que dorm a casa seva, avui és una jornada especial. Celebrem que fa 5 dies el Barça va guanyar la quarta Champions. La part dolenta és que ja no cola parlar de futbol. En fi, una llàstima. Perdoneu, sembla que tenim un petit problema tècnic. Noi, deixa de bellugar la càmera, sisplau. Amb la porra no et tremola tant el pols. Això de posar una càmera al casc dels Mossos és molt bona idea. Si no la paguen quan arriben a casa, encara podrem reanimar la indústria del porno a Catalunya. Li comentaré en Duran. Segur que li agrada la idea. Parlant dels Mossos, admeto que la propera càrrega policial hauria de ser més selectiva. A partir d'ara, només pagarem manifestants que tinguin mútua. Així no saturem la seguretat social. No cal que em doneu les gràcies. Aquesta setmana hem aprovat els pressupostos. Són una mica austers, d'acord, però no em direu que no dediquem diners a ajudar els pobres. Mireu el que li pago a en Ferran Mascarell. I ara us deixo. Tinc una reunió amb el PP per parlar de pactes. Pactar amb el Partit Popular fa més por que un mosso amb un cogombre alemany. Però no és culpa meva, sinó del tripartit, que m'hi obliga amb la seva pueril i irresponsable actitud. A mi ja m'agradaria pactar, no sé, amb Iniciativa. Si no fossin tan d'iniciativa. En fi, catalans, catalanes, gent com cal que dorm a casa seva, visca Catalunya. Amb il·lusió.